Clínica Dental Riu, una clínica familiar, atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. año, nuestra tradicional jornada de la diversitat evoluciona fins a la semana de la días que dediquem... a la diversitat en el més ampli sentit de la paraula, des de la funcional fins a la cultural o la generacional. Sant Andreu de la Barca és una ciutat que sempre s'ha sentit orgullosa de la seva diversitat. I ho hem volgut posar en valor com a un tret tradicional de la nostra ciutat. Aquest any hem volgut ampliar la nostra oferta i donar a conèixer la diversitat des d'altre punt de vista, incluint noves propostes que parlin d'aquest ampli concepte. Una setmana sencera. Contarem amb el suport de les entitats locals que oferiran espais de xerrades, testimonis, projeccions i activitats a diferents espais de la nostra ciutat. Heig que de destacar que llevarem a cabo la projecció d'una película amb audiodescripció i que està dirigida a col·lectius de persones invidentes o amb poc residu visual. Cerrarem la setmana el domingo 19 de marzo, con lo que pensamos que no podemos perder, pero que hemos querido rebautizar como el Bermud del Mundo. Un encuentro de entidades en la esplanada del mercado semanal, donde podremos disfrutar de los tradicionales platos típicos de cada cultura, diferentes actuaciones y actividades deportivas o talleres para todas y para todos.